Què estàs fent? Així que el meu pare em va portar al regne, em vaig començar a preparar per arribar a ser un gran aventurer com ell. Primer concursant amb Pollet Llebre. Per cert, d'on ve aquest nom de Pollet Llebre? Em dic Meg, per cert. És el tresor més important de tots els temps. No en tinc ni idea. Per entrar al temple del hàmster de la foscor, s'han de superar les tres proves mortals. Sempre n'hi ha d'haver tres? No n'hi hauria prou amb dues de tant en tant. Ostres, nano! Déu-n'hi-do com et mous! Hopper, el Pollet Llebre.